Segur que t'ha passat més d'una vegada. Tens gana, vols preparar alguna cosa, t'acostes a la nevera i... buida. I ara què? Com ho farem? La solució és ben senzilla. Perquè mai et quedis sense producte fresc, hem creat esfruita.com. Una nova manera de comprar fruita i verdura de la millor qualitat, de la manera més fàcil, amb totes les garanties i, per suposat, al millor preu. Pots remenar tota mena de varietats de fruites i verdures i preparar una cistella amb el que més t'agrada. També pots escollir entre els models de cistelles que cada setmana preparem per tu, amb una acurada selecció de producte de temporada, només fruita, només verdura o una mica de tot. Si amb això no en tens prou per decidir-te, en Pere i la Clementina, els nostres experts, t'ajudaran a conèixer les millors ofertes i a triar segons les teves necessitats. I a més et portaran la compra a casa, perquè mai més et tornis a trobar la nevera buida. Esfruita.com. Fresc, bo i fàcil.